Sí. ¿En Mariora? La guía de excursión. Mira más caca, Abby. Abby, estás pisando. Bé, Mariona, què et sembla la cova? Bonita. Et fa por? Supongo. Bueno, després quan sortim et tornaré a preguntar. Et preguntaré si t'ha agradat, vale? Vale. Tu què et sembla, t'agradarà o no? Però et fa por o no? No. No, molt bé. Estamos en una cueva que se llama Cala Alemany. I què hi ha en aquesta cova? Aigua. Aigua, molt bé. Hi ha peixos? No. Molt bé. Hay tierra. Molt bé. Mi tu el primer, que la segona perquè està aquí. Vinga, endavant, Jan. La veritat és que és bonica aquesta cueva. No tinguis por. No tinguis por. Hola. Que fria. És una mica incòmode. Vinga, Jan, no tinguis... Està molt fria. No siguis gallina. Hola. Sí. El riu està congelat. És com t'ho imaginaves o no? No. Que fria. Vinga, Jan. Està molt fria. Sigue al monasterio esta o no? Llegava, ara ja no. Vinga, endavant. Ja m'has hecho com la meitat. Què fas, Mariona? No tingueu por, endavant. Ja no passa nada, jo m'ho faig. L'aigua és fastidiosa. Les raïces de les plantes, que són raïces, ja. Són raïces. Vinga, Jan. Fa pudor a caca. Vinga, Jan. D'on ve piso? A terra, sense por. Si es cau la llanterna, no. Aquesta llanterna és submarina. Si cau a l'aigua no hi passa res. Ah, sí? Sí. Llavors la puc tirar a l'aigua. Vols mullar, si vols? No passa res. No m'enfoqueu a mi amb la llum. Què? Ja estem arribant al final. Sí. Ja falta poc. Dios mío. Vinga, Jan, ven arriba. ¿Qué serás? ¿Qué te ha aguantat? Em pareix un home de les cavernes de l'any 1800. Què és això? Un bitxo. Mariona, no has mojado todo. Sorry. Ei, el joc no m'ha fàcil. Vinga, Mariona. Endavant, vinga, Jan. Coge. Y acá está sudando otra piedra, mira, mira cómo suda. A ver. Ya está, por la derecha. Sin sapo. Venga, aquí está la cola. Què tal, Mariona? Què t'ha semblat la cova? Molt bonica. Què és el que més t'ha agradat? Tot, perquè és el mateix. Però has sigut divertida o no? Sí. T'has refrescat els peus, no, almenys? Sí. Jan, què t'ha semblat la cova? T'ha agradat? Una birria de cova. No t'ha agradat? Per què? Feia por? Perquè hi havia molta suciedat. Mucha suciedat. Límpiamelo. Tu ets més... És de ciutat, de més senyorita. És de ciutat, tu ets de ciutat, no? Eh? Tu ets de ciutat. No, es que va con la naturaleza. Mira, Mariona, mira l'avi. Hola, avi. I el Jan, que l'heu perdut? Sí. La sessió és molt gràcia.